La referència era una entrevista de Ràdio Barcelona gravada el 1959 amb bobina sonora, que posteriorment s'havia passat a CD. I el fitxer estava disponible a la Biblioteca de Catalunya, un lloc que jo, fins a aquell moment de la meva vida, desconeixia. Ja no. Aquesta biblioteca conserva tots els llibres, manuscrits i altres documents que formen part de la història i la cultura catalanes. Per escurçar la història, diré que a la referència indicada no apareixia la frase en qüestió. Per això vaig escoltar-me 5 hores, 31 minuts i 17 segons d'arxius sonors relacionats amb Salvador Dalí. Suma i els que vaig escoltar més d'un cop. Vaig visitar la biblioteca 3 dies diferents i una dona molt amable em va ajudar amb la recerca. Per saber el desenllaç, t'hauràs d'esperar al pròxim vídeo.